Jo el que volia dir és que estem davant l'edició número 31, fa 31 anys que estem organitzant aquesta carrera de bicicletes. Això vol dir que durant molt de temps, durant molt d'anys, hi ha hagut moltes de persones que s'hi han dedicat en cos i ànima perquè pel Pla de Mallorca poguessin circular mils i mils de persones damunt les seves bicicletes. Això vol dir una feina de dedicació, d'esforç, de constància. I jo volia agrair aquí que en moments de dificultats hi ha hagut dues entitats, com són la Caixa i el Diari de Mallorca, que sempre han estat allà, ajudant, apoyant, al igual que també el Consell de Mallorca, i els vull agrair aquesta dedicació, aquesta constància, i aquest saber veure que el deport del ciclisme és un deport d'esforç, de constància, i que és un deport que és molt bo per la salut, que això ho hem de tenir en compte, que la gent disfruta de passejar per les nostres carreteres, que hi ha moltíssima d'afició a Mallorca, i això està gràcies a la voluntat d'un munt de persones que s'hi han dedicat molt. I aquí voldria afegir també l'enhorabona a la Federació de Ciclisme i sobretot a en Tomé Barbona, que és una persona que hi dedica moltíssimes hores en aquesta afició, li suposa molt de maldecaps, moltes preocupacions, però que en les distintes penyes dels distints municipis i en les distints baldes que també ajuden, totes les coses són molt més fàcils. Per tant, dono-vos enhorabona per aquesta organització, enhorabona per aquesta 31 edició del Trofeu Ciclista del Pla de Mallorca, desitjar que el temps acompanyi, que no hi hagi cap incident i que la gent disfruti d'un parell de dies de fer deport en bicicleta, perquè fer deport és fer salut i és intentar mantenir el físic millor i també mantenir el cap molt més relaxat, que és necessari per després poder rendir molt més a la feina. Per tant, moltes gràcies i bon dia a tots.